culpables. Això és el que, i per tant, una mica al final, no, qui és, si mor o no mor, o si qui és el culpable o no, doncs no és el més rellevant de la novel·la. Bé, jo us vull llegir textualment de la meva versió catalana 4 ratlles que jo crec que són clau, que són definitòries, perquè ens donen el cuit de la novel·la, que fan així. Segons el funcionari, els poemes, els escrits, deixaven la mossa ben retratada, una boja estudiant de 18 anys, que era maoista, jueva, piròmana, francmaçona, ecologista, rara, liberal i marxista, barroera i drogada, lesbiana i sense quartos, sandinista i eterna, apàtrida i poeta. Bé, com veieu, això ja ho dic jo, Soledad Sarabia Munter, que si ha sigut la disfrutada joveneta de 18 anys, encarna totes les bondats que irriten, que esfereixen, que esgarronen, que afavoreixen, conveneixen, si se'n permet el registre més refinat, en una paraula que fan torturar qualsevol tirà, qualsevol dictador. Però tenim aquest personatge i llavors un perfil diametralment oposat al seu oncle Pancho Munter, Francisco Javier, però Pancho pels íntims, el doctor per exemple no ha parlat, és el perill que no l'hagués parlat. Bé, com ja he dit, és un economista brillant, president del Banc Mundial, viu a Washington, lluny de la terra guaraní, té aquest poema en alemany, com la neboda Sarabia Munter, que jo crec que amb això l'autor vol reflectir un cert component de la societat paraguaiana que és d'origen alemany, però l'alemany ja, com diuen ells, alemany viejo, oi, senyor professor? O sigui, alemanys ja arrelats a la societat paraguaiana. Així títol de curiositat, l'autor mateix a la novel·la que diu que aquest Munter era fill de bavaresos trasplantats a la jungla, que havien après la llengua dels guaranís, però no pas la llengua castellana. Fins a tal punt és viva i forta la llengua autòctona del Paraguai, que això era l'habitual. Els europeus que arribaven al Paraguai, com a mínim sembla que la meitat de la població del Paraguai és d'origen europeu, però d'origen europeu ja de temps. Doncs aquí, curiosament o no curiosament, tant el protagonista, Munter, com la neboda, Sarabia Munter, com el dictador Alfredo Stroessner, que això està situat, és una ficció, però situada en un context real de la dictadura d'Alfredo Stroessner, també és un cognom alemany. Bé, ara me n'anava una mica del tema. El cas és que Pancho Munter intenta fer servir el seu prestigi personal, la seva influència, la seva posició de president del Banc Mundial, com ha dit el professor Pacheco, per mirar de salvar la neboda de les urpes del règim de Stroessner. I una mica més avall d'aquestes 4 ratlles que us he llegit